vespre de Nadal. L'aposta d'avui du nova esperança, més gran que tots els sols. A mitjanit arriba la millor hora. I ara, per seguir fent homenatge als poetes, l'altre dia vaig sentir algú que deia no serveix de res això que feu. I dic, hi ha mil coses perquè aquests homes desperten sentiments, però avui llegint això, per llegir-vos a vosaltres, dic, el que fem aquí és poble. Aquí estem fent poble, i això és importantíssim. Doncs si això ho deixa, us ho llegiré. És un poema del Vicenç Andrés Estellers, que parla de la importància que tenen els poetes per donar a conèixer el que passa. I ara és un moment tan atípic que dius els poetes són més importants que mai. I aquesta es diu La nit més llarga. O sigui que també s'hi diu molt la nit d'avui, no? Que és la nit llarga. Comença. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble. I seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols i et seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teves gens. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir. Et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer l'ús de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula, amb voluntat d'antologia. Car la diràs honestament i radiadament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten o potser se'n riuen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament.